Hola, sóc en Joan Marc Guillamont i a continuació explicaré el procediment que he seguit per realitzar la PAC 4 d'animació de la UOC. Primer de tot el que hem fet és carregar en el nostre After Effects la plantilla d'Illustrator que ja està preparada amb cada element amb una capa diferent de manera que els puguem fer servir per animar. Llavors hem creat la composició i aquesta composició doncs, l'hem creat amb el preset HD de 1920 per 1080 a 25 frames per segon. Llavors, un cop hem carregat tots els elements que hem d'animar i hem fet la composició, doncs ja els hem col·locat aquí en el nostre quadre de mandos. I el que hem fet, jo he deixat aquí uns segons de marge per començar la meva animació. Aquí amb aquest slider li dius on comença la teva animació i aquí doncs, m'he deixat un espai per si havíem de fer alguna cosa, tenir marge i no haver-ho de moure tot després. En qualsevol cas, es pot seleccionar tot i es pot moure en qualsevol moment. El que hem fet és, per fer-ho una mica més divertit, hem començat amb la pilota en aquesta posició i la fulla a sobre i la pilota de bitlles, la bola de bitlles, fora d'escena. Llavors hem començat amb un text també en pantalla que diu el nom, diu la PAC i diu l'any i hem donat aquí, un segon i escaig abans de que, menys un segon de fet, abans de que aparegui, abans de que es comenci a moure fora d'escena la bola de bitlles. Llavors, quan ha passat un segon sí que ha entrat en escena i col·lisiona amb la pilota de bàsquet. Llavors, per la pilota de bitlles, què hem fet? Hem fet que s'iniciés aquí en un frame, que s'iniciés el moviment. Aquí hem fet que xoqués amb la pilota de bàsquet. Llavors, què passa? Doncs per fer-ho una mica més realista, li hem donat una mica de frenada que tira cap enrere, a més amb aquest segon frame d'aquí. La col·lisió no tira enrere, però com que portava inèrcia segueix anant cap endavant. I bé, a poc a poc doncs, va caient. Cau cada un dels esglaons, mentre li hem anat aplicant també una rotació continuada que ha quedat bastant bé, perquè amb la velocitat que portàvem doncs ja anava bé. Això per la pilota de bitlles. Per la pilota de bàsquet, el que hem fet és que quan rep el primer cop, doncs si us podeu fixar aquí en els frames, el que hem fet és aplicar un canvi d'escala i s'ha estirat per una banda, s'ha allargat per l'altra, i això ho fem durar ben poc i llavors ja torna a la seva posició, a la seva mida original. Tot això ho fa mentre va descrivint un petit arc que finalitza aquí en el moment que col·lisiona amb el quadre. En el moment que col·lisiona amb el quadre, a part d'aturar el que ve a ser l'arc, veiem que també comença a rotar. És una rotació bastant ràpida, amb el motion blur no es veu gaire, però no sé si podem treure aquí un segon. Sí, aquí s'aprecia més que va rotant la pilota un cop col·lisiona amb el quadre. Tornem a aplicar el motion blur i bé, simplement fins que se'n va fora d'escena. Llavors, això per lo que ja tenim la pilota de bitlles, la bola de bitlles, tenim la pilota de bàsquet, podríem comentar la fulla ara. La fulla, en el moment que col·lisiona la bola de bitlles amb la pilota de bàsquet, fem que tiri cap amunt, com que guanya força i inèrcia, però la perd ràpidament i mentre fa una petita rotació la fem descendre a poc a poc. Fem caure aquí descrivint uns arcs subtils i finalment la fem caure al marge de la planta i fa un petit moviment, sembla que s'hagi de quedar, però acaba caient per la gravetat i al final inclús es recol·loca una mica perquè la punta quedaria si no massa alta, tampoc seria realista, i així acaba. Quins altres elements hi tenim aquí? També hem animat el quadre. El quadre, quan la pilota hi arriba,
doncs xoca i fa un arc per sortir de pantalla mentre va girant i va rotant. I queda ben curiós. Les coses que hem animat de la mateixa manera són les lletres, que aquí per una banda el meu nom, que fem que surti cap amunt, de la manera que col·ligina tot plegat, he pensat que estaria bé. I les lletres de PAC 4, doncs, en comptes de tirar tan amunt directe, sí que tiren una mica amunt, però els hi fem d'escriure un petit arc, veiem si... Aquí. Bé, en realitat no descriu un arc, les hem fet desaparèixer amb una línia recta. El que passa és que, com que li apliquem també rotació, sembla que faci una mica d'arc i ja ho hem deixat així, ho hem donat per bo. El text de WOC 2024 l'hem afegit posteriorment perquè me l'havia deixat, i el que hem fet és aprofitar i fer que seguís el patró d'animació del text PAC 4, és a dir, li hem donat un parent, li hem donat un link a un parent. Hem fet així, l'hem arrossegat cap allà, i doncs així, doncs mira, hem aprofitat l'animació que ja teníem feta, i com que era un tros petit, doncs ha quedat bé també. I aquesta seria doncs l'animació completa, una animació senzilla, però resultona.